Hi ha dos punts que s'haurien de... 3 punts. Sí? Moció d'urgència. 4 punts. Senyor Riera, explicar l'urgència. Gràcies, senyor Batlle. Donar que hi ha canvis s'ha remodelat l'equip de govern, això suposa també canvis en representants a entitats socials, canvis en tinença de batllia, canvis de composició de Junta de Govern i, evidentment, canvis en el que són les delegacions i seria, hi ha un punt que es dona compte, no, secretaris, que no sé, sorda, un és donar compte i l'altre és aprovar les dedicacions i les competències. No, les delegacions i les designacions en els òrgans. Primer s'hauria de votar l'urgència. Sí, senyor Idrà. Heu dit que hi havia 4 punts, no tenim ben clar quin és un i quin és l'altre. Els decidim tots junts? No, si volen se poden votar per separat, el que vostè vol dir. No, és igual, sabrà perquè no ha dit senyor secretari, quin punt era d'ara. mos diu els punts exactes quins són? Si en aquests punts, si volen que voten l'urgència o si volen que els voten per separat l'urgència. Hi va haver que voten l'urgència conjunta? Sí. Vots a favor de l'urgència? Vots en contra? Abstencions? Senyor Riera. El primer punt és la reestructuració de les tinències de batllia, que quedaria, això és donar compte, com a primer tinent de batlle Catalina Riera Mascaró, segon tinent de batlle senyora Sebastiana Sura de Rosselló, tercer tinent de batlle Francisca Rufián Discabré, quart tinent de batlle Roberto Arturo Flores Pineda, cinquè tinent de batlle Maria Bové Sansó, sisè tinent de batlle Joan Gomila Capó i setè tinent de batlle Francisco Mateu Catllón. Després hi hauria la reestructuració de la Junta de Govern local, que quedaria com a president el batlle senyor Antoni Pastor Cabré, vocals primera Catalina Riera Mascaró, segon Sebastiana Sura de Rosselló, tercer Francisca Rufián Discabré, quart Roberto Arturo Flores Pineda, cinquè Maria Bové Sansó, sisè Joan Gomila Capó i setè Francisco Mateu Catllón. I respecte a la reestructuració de les delegacions d'atribucions, no ho llegiré tot, dir que hi ha hagut delegacions que han quedat igual, com vaig dient un a un, bon dia dient, senyora Catalina Riera Mascaró, queden les mateixes delegacions, presidència, urbanisme i obres i contratació, senyora Sebastiana Sura de Rosselló en delegació d'Economia i Foment de l'Ocupació Interior, també queda igual, senyora Francisca Rufián, d'Escultura i Recursos Humans i se li afegeix serveis jurídics, senyor Roberto Arturo Flores Pineda, a Educació i Esports i se li afegeix serveis socials, senyora Maria Bové Sansó, delegació de transport, festes, cementeri i activitats i s'hi afegeix competències en plaça de bastos i caça. Senyora Maria Magdalena Sura de Fons assumeix la delegació de turisme en competències sobre les urbanitzacions de Cales de Mallorca i Cala Morada. Senyora Cristina Matamales Albertí, delegació de Comerç, Indústria, Joventut, Informació i Atenció als Ciutadans i Gent Gran, que està igual que estava. Senyor Bernat també Artigues, delegació de Medi Ambient i a més ara assumeix Agricultura i l'Escorxador Municipal. Senyor Joan Gomila Capó assumeix la delegació de Porto Cristo. Senyor Francisco Mateu Catllón assumeix la delegació de Serveis Generals i senyor Joan Ginar Puigcerver la delegació de Participació Ciutadana, Sanitat i Sillot. Això només ho donar compte. Això és donar compte, sí, regidor.